De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra. Més ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Així en el test de magazine a Telesafor i esperem que tots vostès també estiguin ahí en a casa preparats. Ja saben que poden seguir-nos a través de, la, de Telesafor, el canal de televisió a la televisió de Gandia i la comarca, però també per streaming o recuperar en qualsevol moment els programes a través de la web telesafor.com. Avui parlem de nou del Premi Cervantes, que el tenim així, a la nostra comarca, de Francisco Brines. I per què? Vostès diran, ja ens van donar la notícia de més que merescut Premi Cervantes a Francisco Brines, però és que hi ha més al voltant del nostre poeta, perquè ja s'ha donat a conèixer, ja s'ha obert la convocatòria dels Premis Francisco Brines. Estava previst convocar a la premsa per a fer la presentació, però els motius de la pandèmia en, van fer que eh, la informació. Així és que si Elca no ve a nosaltres, nosaltres acudim perquè ens interessem per aquests premis i ho fem de la mà de la responsable directora de la Fundació Francisco Brines, Àngels Gregori, que ja està amb nosaltres. Àngels, molt bona vesprada. Bona vesprada. Tornem a parlar amb tu. Nosaltres encantats eh, perquè ja està oberta la convocatòria fins al dia 22 de març d'aquests premis Francisco Brines, que era un dels somnis també de, de Francisco, que ja és una realitat i afortunadament ell pot disfrutar-ho, no? Totalment. Era, era, un dels somnis, com has dit, perquè ell sempre parla molt i li dona molta importància a com va donar-se a conèixer en el món de la literatura. Ell es va donar a conèixer a través d'un premi, el Premi Adonais, a través d'una obra que es diu que és Les Brasses, la seva primera, que justament en un any es compleixen 60 anys de la seva publicació. Mm. I ell el que volia era que des de la Fundació naixquera l'impuls de donar la possibilitat a noves veus de de donar-se a conèixer com ell també va tindre aquesta possibilitat. Eh, Clara Àngels, això diu molt i molt bo, positiu de Francisco Briles, d'una no? persona eh amable, eh pròxima, eh que sempre està ahí, e no oblida els seus orígens, tot un premi Cervantes eh que motius podria tindre, no, per per, a, per estar en altra esfera, en altre nivell, però ell eh, el que acabes de dir, vol que altres persones tinguin la mateixa oportunitat que hi va tindre. Totalment, totalment. És un acte de generositat el fet de convocar els Premis Brines pel que dius, però també fixat que ell ha volgut eh, que foren en castellà i en valencià. O sigui, sí. com Brines també és un exemple de, de convivència lingüística i, i d'apropament. No? Ell, és un, ell és el poeta més important en castellà, però al mateix temps ha volgut que el valencià també estigui present. Eh, parlem d'aixòs premis, comenta'ns uns poc més. Hem dit que fins al 22 de març eh, es poden presentar els originals, no? Sí, fins al 22 de març eh, són uns premis que tenen una dotació econòmica de 6.000 euros. Els dos, tant en castellà com en valencià, estaran publicats per l'editorial Pretextos, una editorial valenciana eh, molt amics del poeta, però al mateix temps que tenen un catàleg editorial impressionant en, en, en les seues col·leccions i després un jurat de, de reconegut prestigi. En, en el Premi en castellà està gent com, com el seu amic poeta i periodista Fernando Delgado, sí. està Carlos Marzal, està Vicente Gallego, està també Luisa Castro, que, és, que va ser una de les membres del jurat del Premi Cervantes i que actualment és directora d'un centre Cervantes a, a França i ja també Sílvia Prat de Sava per part de l'editorial, o sigui que és un jurat de molt molt de prestigi. I després en el Premi de Valencià esta hi haurà un poeta d'Oliva, hi haurà Enric Sòria, uh -huh. hi haurà Marta Peixarrodona, eh hi haurà Marta Nadal. Estic també jo en el jurat i hi haurà també eh, per part de l'editorial Manolo Borràs, l'editor. Jo crec que són uns premis que estan molt bé per la dotació econòmica, pel jurat, per l'editorial que ho publica, però sobretot, clar, un premi que du el nom de, de Francisco Brines ja dona prestigi de per si, sí, no? Evidentment. I jo suposo que, eh, imaginem-nos, Francisco Brides vol eh, obrir el camí o donar l'oportunitat a gent que està encara escalant en el món poètic, per dir-ho d'alguna manera. I jo suposo que tu imagina't ara, Ges Gregori, que tu comences ara mateixa eh, i el donen el premi Francisco Brines. Això seria un somni fer realitat. Sí, bueno, jo si no estiguera de jurat em presentaria de cap. <laughs> o sigui que jo eh, anime molt als, als escriptors de la comarca, les escriptores de la comarca que tinguen un original, que, que es presenten, que es presenten perquè mai, sap, mai se sap el que pot passar i menys en, en, una, en una primera edició, no? Així és. El que acabes de dir voldria eh, parar un poc en aquesta qüestió perquè tal vegada sol, el que sol passar en, en, en convocatòries, en concursos, no, jo és que, clar, i més tenint el nom de Francisco Brines, la vergonya, la por, el pensar que no estàs al nivell, això pot frenar a molta gent que, que a' millor té una obra que podria ser eh, premiada perfectament, però ja es posa la barrera de manera prèvia i, i lleva, llevar-se'ls esports, veritat? Exactament. S han, s han, s han, ens hem de llevar l'esport perquè quan estàs en un jurat d'un pre, premi el penses que pel nom eh, només es presenten autors de primera fila i no, no és així. Hi ha, hi ha, hi ha de tot, no? I un bon jurat, que és com els que té els Premis Brines, re, ha de reconèixer eh, de seguida eh, un bon original, encara si és un inèdit. I hi ha, hi ha un, quan, quan tu estàs de jurat en un premi eh, t'agrada molt quan li dones un premi a un autor consolidat, però el que més t'agrada és quan descobreixes eh, un autor que, que, que fins ara era desconegut, no? Mm, així és. Eh, algunes, tenim la nota de premsa de quan es va donar a conèixer l'obertura de la convocatòria d'aquests eh, premis. El, L'objectiu, deia Francisco Brines, és que concursen poetes de qualsevol lloc del món i que s'acosten creadors que aporten una visió de l'art, la filosofia i la cultura del nostre temps amb una mirada crítica. Eh, sempre una mirada de la realitat eh, amb aquesta anàlisi i aquesta crítica fonamental. Sí, perquè el poeta, eh, el poeta pot estar en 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 el limbo, no? Moltes vegades sí. el poeta està en el limbo i allunyat de la realitat, no? Però però fins i tot en la poesia més lírica de Brines, en el de las Rosas, per exemple, sempre hi ha una consciència crítica molt forta no una consciència crítica a vegades social, però sí, per exemple, amb, amb el teu temps, no? I, I un poeta ha de ser conscient del, del moment i del temps que està vivint en, en un espai concret. Hmm. Així és que animem a la gent, després al final recordarem. Eh, La informació, suposa que les xarxes socials la poden trobar, no? Sí, hi a la pàgina web fundacionfranciscobrines.org hi ha tota, tota la informació també. I de fet també a vegades ens, ens, eh, ens tirem enrere perquè s'han de presentar els originals i s'han d'enviar per, per correu i, i això comporta unes despeses a vegades. Penseu també que es poden lliurar directament al Departament de Cultura de l'Ajuntament d'Oliva, la gent que estiga a prop i, i vulgui participar. perfecto pues oberta la convocatoria animemos a a todas las personas eh, que tengan eh, esa inquietud poética que, que es presente en esta primera edición porque siempre podrán decir yo vas a participar en la primera edición de los premis francisco brines que debe seguro tener te una una larga una larga vida y yo, yo también voy a aprovechar ángeles eh, eh, como directora de la fundación francisco brines eh, preguntar cómo fue he pero en cuestión de no nores traure ja des de la... Des del, es va fer públic el que era Premi Cervantes, traure ja al mercat, està ja a les prestatgeries, ese poemari de Francisco Brines des d'Elca, de que era també... Ell volia, des del rebre Premi Cervantes, tenia aquesta idea i ja està feta. Com ho heu fet? Bueno, amb moltes hores. <laughs> hem, hem, hagut de posar moltes hores, però, però realment eh, la simbologia que té aquest llibre que estàs comentant és importantíssima. O sigui, l'Elca ara mateix és, eh, diguem que és el topònim més altament poetitzat de la poesia castellana dels últims 50 anys. Això és indiscutible. Però al mateix temps el dia que Brines rebia els Cervantes i vau venir tots els mitjans de comunicació a l'Elca, ahir va haver una imatge que va quedar immortalitzada, que és tots els periodistes apuntant el balcó on Brines brindava amb vosaltres. Sí. I clar, eh, això va agafar una simbologia molt especial i, i vam pensar de, de publicar una antologia que es diguera justament des d'Elca com, com agraïment eh i que fora una selecció d'ell, perquè últimament s'han publicat moltes antologies, s'han reeditat molts llibres, però no són seleccions pròpies. Aquesta és una selecció d'ell que posa èmfasi en tot el recorregut dels seus 60 anys de creació literària, però sobretot en el topònim de L'Elca. O sigui, que és un llibre que jo crec que a tota la gent de la comarca ens interessarà molt perquè ens apropa a la figura de Brines, a la seva poesia els poemes jo crec que més, diguem, amables i assequibles per al lector, en el bon sentit de la paraula, i, i al mateix temps eh, conté tots els poemes que parlen d'Oliva, que parlen de la Mediterrània i que parlen de l'Elca. Mm -hmm. eh, anava a preguntar-te, que suposa que per ell ha sigut una tasca complicada el fet de triar, no? fer aquesta selecció, eh, però sembla que ho tenia molt clar. Quins eren els poemes que havien d'estar en aquesta antologia? Sí, sí, ho tenia molt clar i hi ha una selecció de, de totes les seues obres i, i a més a més hi ha, hi ha un pròleg, molt, hi ha un pròleg de, de Fernando Delgado que ens feia il·lusió que, que fos ell qui, qui el pròleg per, per l'amistat i, per, i per qui és, no? però també hi ha un, una, una espècie d'introducció de brines que, que l'hem recuperada, que és una conferència que va fer fa com 15 anys a Barcelona, en què parla de, de la funció de la poesia com a, com a instrument de tolerància. No? I, I això és un dels, dels fets més importants de, de tota la poesia de Brines, com a través de l'escriptura ell ha anat conformant una, una forma d'ètica i, i quin valor eh, i quina importància li ha donat a, a la comunicació amb l'altre, amb allò desconegut, i com això ha anat conformant-se en, una, en una forma de, de tolerància. I és, és, una, és una conferència magistral que va fer a Barcelona i que l'hem recuperada en, en aquest llibre. La veritat és que és fantàstic, no?, com eh, a través de la poesia, no?, dels versos, es poden llançar aquests missatges eh, tan, tan fantàstics eh, i, i tan necessaris abans, ara i en el, i en el futur. Estem parlant de Francisco Brines, Oliva, fill predilecte de la ciutat d'Oliva, i sabem que el regidor de, de Cultura, eh, Julio Llorca, eh, és una persona eh, molt sensible i, i que està, és passió, no?, el que té també per la poesia, per Francisco Brines, treballa amb tu, colze a colze, en, eh, sabem que en el Poefesta, última edició, eh, i, clar, una iniciativa que suposa que també és un reconeixement, un homenatge a Francisco Brines. M'ho comentaves abans de, de començar l'entrevista, fora de, de micròfons i de càmera, eh, les cases de l'enginy que estan recuperant-se, que s'han recuperat eh, per a la ciutadania d'Oliva, aquest patrimoni important durant el nom de Francisco Brines, em comentaves? sí, durant el nom de Francisco Brines i i just el dia que que anàvem a fer la roda de premsa dels premis que no vam poder fer, va vindre a, a l'Elca va vindre Julio Llorca eh, juntament amb, amb l'alcalde i Julio ja li va comunicar personalment a, a, Brines la seva idea de, de que a la casa de l'enginy eh, hi, hi figurés el nom de, de Francisco Brines en la sala, que és una cosa que a Brines li feia molta il·lusió perquè, perquè tenia ganes de tindre un, un espai en, en, el casc, en el casc antic mm -hmm. i, i que poguera servir també com a motor revitalitzador de la de la, de la Fundació, que es pogueren fer activitats diverses. I, I també, per exemple, amb això que deies de, de Julio, també eh, aquesta antologia que, que ara acaba d'eixir, que parlàvem, s'ha fet també gràcies al, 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 suport que, que Julio des de l'Ajuntament ha donat en, en aquesta edició, no? Mm. Ens encanta, no?, aquesta combinació, aquesta cooperació, aquest mm. treball en, en equip, eh, perquè, clar, eh, Francisco Brines té l'estima de tots els olivers i oliveres, té el passeig, tindrà la casa, què més queda? Sí, sí, totalment. I, I, també, i també és, és, una, és, una, és una correspondència mútua, no? Sí. Perquè, perquè Brin és el que ens està deixant, i, i jo crec que tots som conscients d'això, ens està deixant un patrimoni immens amb la creació de la seva fundació eh, amb una biblioteca impressionant, amb un espai escrit impressionant i que hi té ganes que d'alguna manera també des de centres educatius, des de diferents entitats, s'acostin eh, a eh, poc a poc a aquesta fundació. Jo crec que tot això, els premis, el fet que les cases de l'enginy porten el nom de Francisco Brines, tot això és, és molt important per conformar tot el projecte que, que a Brines li fa il·lusió que es quede en, en Oliva i en la comarca. Hmm. El que deia jo al principi, eh, és una satisfacció per als olivers, eh, eh per a tots els altres, el, el veure tot això que està succeint al voltant de Francisco Brines, però allò més important, quan parlem de premis, reconeixements, de allò més important, Àngels, és que ell està disfrutant-ho. Total, total. Això, és, això és el més important perquè a nosaltres ens està deixant disfrutar-ho molt des dels seus amics, els mitjans de comunicació, a tots ens està... És com si ens haguera tocat d'alguna manera el Cervantes a nosaltres, sí. no? Però, però, clar, que ell tinga encara l'alegria la, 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 de, de veure com, de veure com, com, com és una edició nova, com, com es fan actes, com, com s'ho pren la gent d'Oliva, perquè, perquè ell ho diu, no? el premi este és de tots. No? Eh, que passen aquestes dues coses, que ens ho deixa gaudir a nosaltres i que al mateix temps seu si ho disfrute ell, és, és un regal. Així és. Eh, I esperem, en nom de tot l'equip de, de, de Telesafor del grup Redo Gandia, eh, volem que li, li donis una gran abraçada eh, si pot ser virtual en aquests moments de pandèmia a Francisco Brines en nom de, de tots nosaltres. Eh, abans que quede ben clar, està anomenant l'Ajuntament d'Oliva, però que quede ben clar que aquests premis que s'acaben d'obrir fins al 22 de març, oberta la convocatòria, també són realitat gràcies a aquest suport directe de l'Ajuntament d'Oliva i de la Generalitat Valenciana. Exactament, exactament. Penseu que els patronats, els patronats de la Fundació, els patronats institucionals, són el president de la Generalitat, Ximo Puig, i l'alcalde d'Oliva. I, I aleshores, clar, eh, la, els premis, la convocatòria neix de, de la Fundació, però, però no seria possible sense el patrocini d'aquests dos, dos organismes. Perfecte, doncs pues ahí queda la informació eh, la pàgina web eh, fundaciófranciscobrines.org està tota la informació d'esta convocatòria de premis eh, poètics Francisco Brines en castellà i en valencià amb 6.000 euros que no és broma, de dotació econòmica per a cadascun dels de premis eh, ahí està tota la, la informació doncs pues no res, Sánchez eh, fins eh, que arribi la nova edició de la Poefesta segur que tenim algun motiu més Espera tornar a hacer una, una charraeta. Seguro, muchas gracias, Dani. Gracias, Ángel. Una abrazada. Una abrazada. Posémonos al 3, el punto final. Ya saben, poner Prenguen, nota... Si tienen ese espíritu poético, ese, eh, pues, esa pasión, presentes. Pueden hacer al 22 de marzo, la Segunda Poesía, Castillo Valencia, a la primera edición del Premis Francisco Brines, Premis de Poesía. Tornaremos a hablar nuestro premi Cervantes gracias por la su atención la su compañía y ya saben aún los así, entonces, a los sprem así entre el afor de verdad que si no lo tienes es porque no quieres con Adamo tienes la fibra más rápida del país Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo a casa, la fibra más rápida del país.